L'empresa La Cantina de Sabatilles, dissenyades per Sex Timpers, és l'exemple de com una companyia integrada al 100% per treballadors amb discapacitat pot ser un èxit. En el 2020 van quadruplicar les vendes al seu web i enguany esperen superar el $500.000 en facturació. Diego és cec de naixement. Des de fa 3 anys és dissenyador a Timpers, una empresa a la cantina de sabatilles inclusives. Dissenyem en el tacte per a tot el món la forma de veure-la siga no en els ulls, sinó que al tocar-la transmetisca una sensació única, una història. La marca està en braille. Els cordons són redons, més fàcils de manipular i tenen en compte el contrast de colors i materials, unes característiques que les fan més accessibles. A més, darrere hi ha una plantilla on el 100% dels professionals té algun tipus de discapacitat. Yo, por ejemplo, soy trasplantado de riñón y en el almacén no puedo estar moviendo cajas porque el peso no va conmigo. Diego, por ejemplo, que es Diego, no va a ser el encargado de elegir las tallas porque si no ninguno llegaría con la talla correcta. O sea, un poco nos adaptamos a la discapacidad que tiene cada trabajador. Cada trabajador está en el puesto que debe estar conforme a las capacidades que él tiene. Una aposta d'organització que ha sigut un èxit. En 2 anys han quadruplicat la facturació. Enguany esperen superar el $500.000 en vendes i duplicar la plantilla, això sí, amb persones amb discapacitats. Si somos capaces de hacerlo con el 100% de la plantilla, toda empresa puede apostar por personas con discapacidad sin ningún problema. Y para nosotros es fundamental el demostrar que importan más las capacidades que las discapacidades. Nosaltres el que volem és la normalització. Nosaltres volem que es veja normal que una persona amb discapacitat treballi com qualsevol altra persona. Una forma de veure el negoci amb altres ulls, que detecten altres necessitats i que està donant bons resultats.